Hola, com esteu? Benvinguts al racó de la gata lletra ferida. Avui estic ací per a contestar les preguntes que m'han fet arribar alguns estudiants al llarg d'aquesta setmana. Quina diferència hi ha entre la redacció de creació i la redacció de mediació? La redacció de creació consisteix a realitzar un text a partir d'un tema inicial que es proposa a l'examinant. En canvi, la redacció de mediació es realitza a partir d'un ítem. Per exemple, una infografia, un diagrama, una imatge, gràfics o altres instruccions prèvies que cal interpretar. En les oposicions per a l'accés a la funció pública docent, les persones interessades es podran presentar amb la capacitació per a l'ensenyament en valencià sense tindre el nivell C1 de valencià? Sí. El certificat de nivell C1 de coneixements de valencià de la Junta Qualificadora o equivalents, d'acord amb la normativa vigent, és la competència idiomàtica necessària per a la docència. Ara bé, heu de tindre en compte que les persones que no tinguen el certificat de nivell C1 de coneixements de valencià han de presentar-se a la prova extraordinària de coneixements de valencià de nivell C1 convocada a aquest efecte. Com saber si el gerundi és correcte en una frase? Hem de tenir en compte que el gerundi no és correcte quan l'acció que expressa és conseqüència d'una altra acció. Una manera de saber si és correcte és posar-lo davant de l'oració. Si la frase té sentit, vol dir que és correcte. Si no en té, no ho és. Per exemple, no hi va vindre l'àrbitre, quedant ajornat el partit de futbol. Posem el gerundi davant per a veure si té sentit. Quedant ajornat el partit, no hi va vindre l'àrbitre. No té sentit, veritat? Aleshores no és correcte. En canvi, aquesta sí que és correcta. Vaig anar a la festa pensant que et trobaria. Canviem. Pensant que et trobaria, vaig anar a la festa. Ús correcte del gerundi és quan aquest expressa una acció simultània o anterior a l'acció expressada pel verb de l'oració principal. Cada dia dina mirant les notícies. És una acció simultània. Dina al mateix temps que està mirant les notícies. Aprenent idiomes i viatjant durant molts anys, ha pogut conèixer gent molt interessant. Una acció anterior. Per tant, sempre que un gerundi expressa la manera com es realitza l'acció del verb del qual depèn, és a dir, sempre que respon a un com interrogatiu seguit d'aquest verb, és un gerundi correcte. Com dina cada dia? Mirant les notícies. Com ha pogut conèixer gent tan interessant? Aprenent idiomes i viatjant durant molts anys. Correcte. Per què no puc utilitzar infinitius com agrair, destacar, dir, com verbs introductoris i principals en textos escrits o en la part oral? Escolta, aquestes frases serien incorrectes. En primer lloc, destacar la presència d'aquest organisme. Incorrecta. O, d'entrada, agrair-vos aquesta distinció. Incorrecta. Darrere de connectors introductoris com per acabar, en definitiva, per començar, no podem posar directament un infinitiu. Abans hem de posar un verb principal, conjugat, que ens indique qui fa l'acció. Per exemple, en primer lloc, volem destacar la presència d'aquest organisme. Correcte. D'entrada, m'agradaria agrair-vos aquesta distinció tan important. Correcte. Com es pronuncien les paraules amb H que provenen de l'estranger? La H de paraules procedents d'altres llengües que han sigut adaptades ortogràficament s'ha de llegir muda, encara que en l'idioma original es pronuncie aspirada. Així. Això sí, cal seguir, com és lògic, les normes generals d'apostrofació. L'apassiona l'handbol. He anat a un partit d'hoquei. En el cas d'estrangerismes no adaptats o de noms propis que mantenen la pronunciació aspirada de la
H inicial, els articles el o la i la preposició de mantenen la forma plena. El hooligan, la hacker, Houston, la música de Händel, la H no s'ha d'apostrofar davant de paraules que, tot i estar adaptades gràficament, mantenen encara la pronunciació aspirada, com el hàmster, la Hansa o el handicap. Esperem que aquestes respostes vos hagin ajudat.